El que m'ha portat ara a fer el curs de director és bàsicament que tota la vida m'he dedicat al món del lleure. Pel món laboral també tenia certs títols com el títol de monitor, el títol de director, és algú interessant. Fins i tot em vaig apuntar al curs de director i em van demanar just després que dirigís una colònia. El que jo m'emporto d'aquest curs de directors és que realment hi ha possibilitat de créixer i de dedicar-te al món del lleure fent un equip. Els nens que tu ara eduques, en un futur, seran els futurs educadors de la societat, perquè no, ningú dona el que no té. A una persona que volgués iniciar el curs o que s'ho estigués plantejant, li diria que no s'ho pensés i que s'hi tirés a cap, perquè un acte de generositat pot obrir moltes portes, no només a tu, sinó a altra gent. Soc director de lleure, soc acompanyament.